Estem molt contents perquè és un reconeixement a la trajectòria que tenim de la nostra empresa, donant servei als escultors i artistes que han passat per la Fundació durant aquests 60 anys que fa pràcticament que estem treballant. El premi reforça una miqueta la convicció i el recolzament que et dona aquest premi, i ens estem contents de tot això. Sí, sí. Som conscients de la importància del premi.